Estic fent vídeo. Te suma la mà, tio. Ei, company. Llorac, no te'ls treguis! Què passa, tio? Ai. Això és el que passa per fumar crònic, tio. Ja us ho he advertit. A veure, fes un tom. Ara escupa l'estona, tio. Espera, com te s'atreu? Com es treu l'orella? Bufant? Bufa, tu, amb l'orella. Bufa'm les orelles, però crec. Ah.